Voteu-me, sóc en Duran i Lleida! Sí, senyor Duran, Patètic. És que alguns perden la dignitat per sortir per la tele. De veritat, quin afany de protagonisme. A mi això de la tele m'era igual. Quan era president, només sortia 10 cops a telenotícies. 10 cops i prou. Ja, bueno, i jo? Jo quan vaig inaugurar els Jocs Olímpics, escolta, jo no volia fer cap discurs a la inauguració, però clar, van insistir, que... Escolta, jo no recordo haver-t'hi insistit. Bueno, és igual. El que és que els polítics estan massa pendents de la televisió. Ai, és que he fet un discurs i no m'han vingut a filmar. Ai, és que he inaugurat un poliesportiu i no hi havia càmeres. Escolta, això em va passar de veritat. Merda. Ai, és que el Polònia surto ridícul. Ai, escolta tu, què vols fer-hi tu? La política té això. Nosaltres això no ens ha preocupat mai. El Polònia que diguin el que vulguin. Això mateix, perquè nosaltres tenim avantatges. Perquè el Polònia nosaltres no sortim ridículs, al contrari. Se'ns veu com dos estadistes intel·ligents, plens de sentit comú. Sí senyor, intel·ligents, embatint, sí, però intel·ligents. A veure, si a mi m'hi fessin sortir, no sé, amb un coixí al cap i ballant una jota així, la Virgen del Pilar dice... Home, no em faria gràcia, la veritat. És veritat, home. Imagina't que a mi em traguessin imitant un orangutanga. Què? No et faria gràcia? No. Semblaria una falta de respecte. Seria intolerable. Exacte. I és que el respecte és bàsic. Com deia el meu professor, l'alemany deia... Eins, Wiesbaden, Bruns, Volkswagen, ein Bundestag. Ara, exacte. És que és això que acabes de dir. Apa, doncs, catalans, bona nit i visca Catalunya. Visca! Si tu no saps alemany. Bueno, lo bàsic. Brandsburg, Cervela, Malaguenya... Que cabron.